el tiempo. Bueno, el sol surt a les 4 i mitja del matí. Vaig anar a dormir ahir a les 11, m'he aixecat a les 5 i mitja i he posat a fer coses. Ahir va ser un dia d'aquells caòtic total. Com vaig arribar aquí, ens van portar a comprar coses, vam anar al supermercat, un caos absolut. No en tenia res, no sabia què havia de comprar. Vaig fer quatre coses, però estava tan cansat, tan rebentat, que no era conscient de... Conya, que estic al Japó, no? Bueno, a partir d'avui,